Roquetes, i jo voldria demanar que Caboa vingui aquí, tots els seus membres, que m'acompanyeu un moment. Veniu tots cap aquí. Molt bé. Perquè realment devem aquest grup de gent jove el que avui puguem trobar-nos en aquesta plaça i que avui puguem tenir amb nosaltres batucades de Reus, de Vilanova, de Sitges, de Viladecans, de Mataró i també d'Igualada. Un fort aplaudiment per totes aquestes colles que ens acompanyen avui aquí. I vull agrair a tota aquesta gent jove, al Javi i tota la colla de Caboa, per tot el que estan fent en el poble, per la jornada que és la primera trobada i la primera timbalada de batucades que s'organitza aquí a les Roquetes, i vull agrair-los personalment. Colles, la plaça és vostra ara perquè pugueu disfrutar tots plegats, i jo us demano de tot cor un aplaudiment ben fort per Caboa, perquè ells són el...